Aquests són els requisits per fer les fotos de les activitats de la temborinada. La fotografia ha de quedar ben enfocada i tots els integrants s'han de veure a la perfecció. Intenteu utilitzar una càmera fotogràfica d'alta qualitat. La fotografia no pot estar en vertical. Col·loca la càmera sempre en posició horitzontal. Graveu en un lloc amb llum suficient perquè tots els participants es veguin ben il·luminats. Podeu utilitzar la il·luminació externa o el flaix de la càmera. Les imatges s'han de presentar en format digital JPG, amb una capacitat d'entre 2 i 5 megabytes. Podeu enviar les vostres fotos des de la plataforma iDray.